El responsable de la gestió de l'espectre radioelèctric vol deixar clar que el canvi de freqüències a la televisió digital terrestre no implicarà per als usuaris pèrdua de canals. Este proceso no implica, por tanto, ni pérdida ni añadido de canales. Los ciudadanos, en todo caso, tienen que seguir recibiendo los mismos canales a los que tienen acceso en la actualidad. 25.000 edificis de les illes hauran d'adaptar les seves antenes col·lectives a partir de dimecres que ve. Les comunitats tenen 6 mesos per fer els canvis. Acabat aquest termini, a finals de gener, els usuaris hauran de resintonitzar els canals amb el comandament a distància. Els edificis petits i els habitatges unifamiliars no s'han de fer modificacions i els canvis tampoc no afecten l'illa de Menorca. Pel que fa al cost de l'adaptació, es calcula que a Mallorca les comunitats hauran de pagar 260 euros i a Eivissa 365. A partir de setembre podran demanar els ajuts públics previstos per subvencionar aquesta despesa. La reordenació de l'espai radioelèctric es fa per alliberar espai i desenvolupar les xarxes 5G.